Jo ja les tinc totes. Ja els he trobat. Mira. No queda cap, crec. Ei, d'on veniu? L'hort de taula. Una miqueta amaguem les fitxes i llavors les anem a buscar per descobrir què podem trobar o no. I ben bé, què fa l'hort de taula? L'hort de taula és una activitat per conèixer d'on venen els nostres aliments, des de començant per la terra fins que ens arriben a la taula. I ben bé, què s'hi fa exactament? Quin és el procediment? Una miqueta el que fem és això, fem la descoberta aquí de l'hort, de totes les parts que pot tenir l'hort i que hi trobem, i després en parlem amb tot el grup i quan anem a l'hort, doncs, allà acabem d'explicar una miqueta com el tenim nosaltres, i plantem o sembrem, recollim, depèn de l'època de l'any que sigui. I aquí, en aquestes fitxes, ens serveixen per conèixer diferents aspectes que podem trobar a l'hort, des de fauna auxiliar, les eines, animals, pol·linitzadors, el compostatge, invasores, rosegadors... Perfecte. Doncs ens hi veiem. Sí, us esperem.